Fronte ao mar ando aguardando, meu amor, ha de voltar. Pangea va ser el supercontinent on es van concentrar totes les masses continentals ara fa entre 200 i 250 milions d'anys. Y a la culpa de su corte la llevó a la gran llanura y a su padre le pidió casarse a la quinta luna. Sota el sentiment que la música es pot fer amb persones de qualsevol lloc del món, neix el grup liderat per la Laura Garcia i la Bel Bono. Cerca del mar porque yo nací en el Mediterráneo. Lela, lela, leliña porque en un morro quiero mirarme las meniñas. Pangea al Terrassa Acústica. Dimecres 20 de gener a 2:15 del vespre a Canal Terrassa. A les 10 ho podreu veure a terrassaacústica.cat.